Això no sabem què és, però no és festa major. Sabem que hi ha entitats en activitat subversiva, però sobretot no és festa major. Però a nosaltres ens és igual, perquè ja portem el micro a la mà, la motxilla a l'esquena i, per tant, per nosaltres comença oficialment avui la Festa Major de Cardedeu 2012. I amb aquest esperit, les entitats integrants de la Comissió de Festa Major, el Polvorí, el Garito, l'Agrupació Sardanista, la Colla Gegantera, els Bastoners i els Diables, han volgut avançar l'inici oficial de la festa a divendres nit. La trobada va començar amb assajos oberts per part de les entitats. Una a una, les entitats i els seus integrants anaven passant per la pista per donar una darrera repassada a les peces i els balls que veuríem durant els dies de festa major. Un cop acabat els assajos, era hora d'omplir l'estómac. Les taules s'anaven omplint de comensals, tot i esperant la paella que des de feia ben bé dues hores anaven cuinant els membres del Polvorí. Ja satisfets i preparats per la sobretaula, arribava el moment més reivindicatiu, la lectura del manifest per part de les entitats, on mostraven el seu desacord amb l'Ajuntament respecte a la gestió de la Festa Major d'enguany. Cada entitat seguirà amb la seva feina particular, però d'aquesta manera podem reclamar millores, lluitar contra injustícies i construir projectes unitaris amb l'esperit de mantenir un Cardedeu viu. Viu associativament parlant, viu en cultura, viu en gresca i xerinola, viu en inquietud i consciència. Aquesta és la intenció que avui presentem, però que demà hem de continuar, amb més participació i també més implicació, ja que ens hem d'implicar totes i cadascuna de nosaltres per tirar endavant, per poder ser nosaltres qui decidim, per poder tenir veu i capacitat de decisió pròpia. L'esperit que volem recuperar engloba tot això que us esmentem i més. Ara toca seguir treballant. Les entitats, les associacions de veïns, els col·lectius diversos, hem de prendre la paraula i no tenir por de res. Hem d'aprendre a organitzar-nos i així no dependre de ningú que no siguem nosaltres mateixes. Tot està per fer i tot és possible. Visca la Festa Major! I manifestos a banda, encara hi havia una entitat que no havia sortit a la pista. Era la Colla Gegantera, que tenia una sorpresa preparada. Els gegants, els gegantons i els capgrossos saltant i ballant la versió grallera de Guaiea, d'Antònia Font. I Rumba al Bar tancava aquesta festa a altes hores de la matinada. Ja,
racons de Cardedeu, contes i una bona copa a la mà són els elements necessaris per les recontades. Descobrir racons inesperats a Cardedeu mentre escoltes contes de narradors amb ganes de seduir les orelles dels espectadors amb històries amoroses, divertides i sorprenents. I tot això amenitzat amb diferents begudes. Aquesta va ser una de les primeres activitats de la Festa Major d'enguany. Quan tothom al planeta Terra ja és a dormir, la Maria treu el cap per l'espai i observa i veu... Les recontades van començar a la plaça del Garito i des d'allà es van dirigir els assistents als diferents punts de Cardedeu, on els narradors Paco Asensio, Oriol Genís, Rubén Martínez i Alicia Molina els esperaven per explicar alguns dels seus millors contes. Los bancos que juegan y que les sale mal. El chaval, como no tenía ni un duro, pensó, bueno, iré a hacer hablar a la princesa. Seguramente es muda, no tengo ninguna esperanza. ¿Puede darme dos tickets para el próximo tren? Muy bien, pues seguía solo. Vio pasar los coches por el balcón, les dije que se había asomado para ver pasar los coches. Los vio pasar, él solo. Pues él solo comenzó a hacer su maleta. L'activitat va ser un èxit en assistència, ja que les entrades eren limitades i es van esgotar totes.